Bé, realment, com deia el Ferran, parlar ara del cicle pressupostari del 2017 queda una mica lluny, perquè estem acabant el 2018 i estem començant a parlar del pressupost del 2019. En tot cas, nosaltres, el Ramon abans comentava les visions al voltant del debat del compte general, nosaltres al principi dèiem una cosa perquè no en sabíem massa i escoltàvem una mica què deien els grups més propers, però nosaltres pensem que és bastant evident que el compte general és un document eminentment tècnic, si no 100% tècnic. I de la mateixa manera, el debat d'avui, que no és estrictament el compte general, té la part de final del cicle pressupostari. Hem parlat de les ordenances i pressupostos, vam fer la liquidació, com tots sabem no vam poder votar, per tant avui té aquesta part. Debatem, aprovem d'una banda el document tècnic, que per nosaltres mai hi ha hagut cap motiu per no donar-hi suport, i després fem aquesta valoració, aquesta recapitulació en aquest cas, perquè hem parlat bastant del pressupost 2017. Jo no seré molt tan específic com algunes intervencions anteriors. Nosaltres, quan vam debatre el 2017, nosaltres el 2016 no havíem votat en contra del pressupost per primer cop en uns quants anys, perquè vam valorar que el pacte amb Esquerra Republicana era positiu per la ciutat i ens vam abstenir. El següent any, que era el segon cop que es feia el pacte, vam veure coses positives, però per nosaltres hi havia algunes coses que eren cabdals, que no compartíem i, per tant, vam votar-hi en contra. Ràpidament i esquemàtica, els indicadors econòmics eren boníssims, com segueixen sent-ho, i nosaltres vam destacar, és una de les coses que sempre ens fa dubtar, no? La gran capacitat recaptadora de l'Ajuntament, aquesta cada any anaven pujant els ingressos, i CIO, plusvàlues, cada any anaven pressupostant una miqueta més i feia que tinguéssim gran capacitat de fer coses. Per tant, la qüestió capital era l'IBI. Aquí una petita esmena, l'IBI no... M'ha sorprès quan el Sergio de Ciutadans ha dit que es va baixar l'IBI a proposta seva. No, és que no es va pujar l'IBI. No, ni es va baixar l'IBI ni va ser proposta seva. Perquè l'IBI es va pujar el tipus impositiu un 0,5% per corregir... Sí, va haver-hi una... Sí. Es va rebaixar el valor cadastral un 18% i per compensar aquesta rebaixa l'Ajuntament va pujar un 0,5%. I això es va traduir en un 2,16% menys en el rebut. Però això no va ser proposta seva. Està molt bé d'això, però... Però també està molt bé ser una mica rigorós. No, no. Bé, no, és igual. Sí, de Ciutadans, d'acord. Crec que el senyor Bé ho ha explicat molt cas, bé. En tot cas, una cosa. Em sembla que no, Sí, no si de cas, deixem, sisplau, que el senyor Bé acabi la seva intervenció i després els hi passo la paraula. Però jo crec que és impecable l'explicació que ha fet el senyor Bé. Comparteixo el 100%. Bé, en tot cas, això no era la part important, si volen en parlem després. Per nosaltres, en aquest 2016, estem totalment en contra del que pensava Ciutadans perquè... Creiem que menys teníem una gran recaptació. La vam quantificar, això era una mica aproximat, en un milió i mig d'euros. En aquell moment, el 2017, vam fer un exercici que no havíem fet fins llavors i que per nosaltres va ser bastant interessant, que va ser mirar rebuts d'IBI d'arreu del municipi. I al final vam establir una mitjana que era entre els euro i mig i 2 euros de diferència en el rebut de l'IBI. Per tant, aquest titular, que entenem perfectament que és interessant dir-li a la ciutat si et pugen l'IBI o te'l baixen, en aquest sentit, la seva traducció real eren un euro i mig, 2 euros. I per nosaltres això era un debat bastant important. Aquesta clara dicotomia entre que hi hagués més diners a la butxaca del ciutadà, que per tant circulin els diners i tot plegat, o aquesta recaptació que per nosaltres era important. Per què era important? Bàsicament per la qüestió de l'habitatge de protecció oficial, que creiem que segueix sent la principal prioritat del municipi. Nosaltres, quan vam debatre aquell pressupost, vam pensar que era una elecció política bastant clara, no pujar una mica més el tipus impositiu per seguir recaptant l'IBI que recaptàvem el 2015 i, per tant, nosaltres no vam poder donar suport al pressupost. Aquesta qüestió cabdal de l'IBI, que de fet és una de les propostes que tornarem a fer en aquest pressupost, i ja ho dic ara, nosaltres no estem tancats, ens hem abstingut en pressupostos, no estem tancats a votar inclús a favor d'uns pressupostos, però per nosaltres és la qüestió clau, la qüestió de no menys tenir recaptació, més encara quan tenim problemes com el tema de l'habitatge a la ciutat. Per tant, a part d'aquesta qüestió a l'IBI, que era, diguem-ne, més conjuntural, hi ha qüestions estructurals que sempre hem criticat, el model de ciutat i el model organitzatiu, que al nostre entendre és duplicat entre aquella estructura política, aquella gerencial, que ens impedien votar-hi a favor. Per tant, com hem dit al principi, el document és un document tècnic, al nostre entendre, que té el nostre suport i la part política, com a final de cicle polític, tindria el nostre vot contrari. Per tant, ens abstindrem per no impedir la tramitació de tot plegat.